La joventut s'ha fet de dretes. Sens dubte, la conseqüència esperable del seu descontentament en un govern d'esquerres que, no sense part de raó, creuen responsable dels seus problemes actuals i futurs, com que independitzar-se antes dels 30 siga un privilegi reservat a uns pocs o que hagin de pagar unes pensions que no cobraran. La història es repeteix. El pendulàs és un fenomen que acompanya la política espanyola des de la transició. 1982, el PSOE arrasa després de la fatiga de la UCD. 1996, el PP aconsegueix la victòria contra un PSOE desgastat per la corrupció i el terrorisme estatal dels GAL. 2004, el vot gira de nou cap al PSOE després de les mentides d'Aznar sobre l'11M. 2011, el PP arrasa després de la crisi i les retallades del PSOE de Zapatero. Per acabar, les retallades, la Gürtel i la Caixa B del PP hagueren produït un nou pendulàs si no fora per la moció de censura que acabà en M. Rajoy de manera anticipada fa 6 anys. En cada nova crisi, el poble, que no vota tant a favor d'algú com en contra de qui hi havia, oscil·la entre governs d'esquerres i governs de dretes, sempre descontents però sempre revalidant un bipartidisme que complís enguany les bodes d'or. Els joves d'ara no són pitjors ni millors que els joves de l'últim pendulàs. Com els seus pares, voten més moguts per sensacions momentànies que per conviccions profundes. L'únic que els diferencia d'ells són les seues preocupacions i la manera com consumeixen contingut. Però si els partits més extremistes aconsegueixen manipular els joves des de les xarxes, els partits més moderats fan el mateix en els seus pares des dels mitjans tradicionals. Al cap i a la fi, amb dos grups poblacionals es resignen a votar cada 4 anys legitimant la continuació d'un règim partitocràtic, que no democràtic, que ha produït govern corrupte rere govern corrupte des del seu inici. No farem res castigant al govern donant el vot a l'oposició. No ho dic jo, ho diu la història. El que necessitem, joves i no tan jovens, és acabar en un sistema on la casta política pot fer i desfer sense conseqüències per part d'una ciutadania incapaç de fer-se respectar i representar, en tant que indefensa al no tindre garantits per una Constitució de pandereta mecanismes democràtics de control i càstig del govern. Un sistema on aquesta falta de control democràtic incentiva el governant a mentir, manipular, robar i tiranitzar-se, alhora que ignora a una joventut que no creu tan rendible d'explotar electoralment, en tant que minoritària, com a la majoria hegemònica de boomers.